I a la Lliga Nacional Juvenil, el Mollet ja encadena 5 jornades sense guanyar. En el darrer compromís, els de David Ortiz han desaprofitat un avantatge de 3-0 per acabar empatant a 3. El juvenil del Mollet s'ha deixat empatar un partit que guanyava en comoditat i contundència en el marcador. El primer gol molletà ha estat al minut 3 amb aquest servei de falta des del mig camp de Gerard Font, amb una mica de sort. I al minut 11, Dani Martínez ha fet el segon després de guanyar fàcil en l'1 contra 1 a Víctor. Abans del descans, Edgar ha pogut fer el tercer, però el seu xut pica el travesser. Aquest s'ha fet esperar fins a l'inici de la represa i ha estat en assistència d'Edgar. Dani Martínez novament bat a Sergio amb un gran toc final. Res feia pensar aleshores en la davallada del Mollet, però tot ha canviat a partir del minut 70. L'àrbitre anul·la aquest gol de Josep Foguet i expulsa un minut després a Sergio Martínez per agressió, que no s'ho pren massa bé. Dos fets que han reactivat els tarragonins, i Foguet ha estat el guia dels visitants, i al minut 75 marca el 3-1 amb un fort xut que se li escapa de les mans a Dani Cuesta, i al minut 89 s'han activat totes les alarmes dels molletans amb el segon gol de la Floresta, d'un servei de falta d'Adrián Padillo. Han estado luchando hasta el final, es lo que pasa, que nos hemos relajado, pues se ha visto un montón que con el 2-0 ya nos hemos relajado, y ellos no, ellos han seguido y mira. Amb el Mollet al darrere, tot i jugar amb un home més, els visitants han posat dins el terreny de joc la seva èpica, per obrir gràcia de Josep Foguet, que marca el temps afegit el definitiu treballat empat a 3 gols al camp dels germans Gonzalvo, que ha fet embogir els visitants. No m'ho crec ni jo, perquè les forces ja no... faltava glucosa als músculs ja. Bueno, venim de mals resultats, canvi d'entrenador, i bueno, el nostre objectiu és aixecar això. I bé, amb ganes, sacrifici per part de tots, doncs hem aconseguit un punt que per nosaltres és molt vàlid. Hem fet una primera part molt, però que molt bona, però hem fet una segona part en la qual és bastant vergonyós el treball que hem fet. Jo el primer, em poso jo el primer, som un grup i aquí fèiem tots, però sí que és veritat que avui no ens mereixem l'escut que portem al pit. Crec que la segona part, després sobretot de matar el partit, o quasi matar el partit, amb el tercer gol, crec que no té adjectius el que ha passat, no? Ens ha donat una lliçó del que és no baixar mai els braços. Potser nosaltres els abaixem massa d'hora, no? Potser tenen que fer molts canvis, no ho sé, ara mateix faria molts canvis, però com va dir Toixac, el divendres tot torna a ser igual, no? El Mollet fa 5 jornades que no guanya amb un bagatge de 2 derrotes i 3 empats, precisament les 3 com a locals. La propera jornada els de David Ortiz voldran trencar aquesta dinàmica al camp del Figueres.